Feia només 4 anys que Cardedeu havia posat en marxa la seva televisió local. En poc temps havien proliferat una quarantena de projectes similars en diversos municipis. No hi havia llei que ho permetés, però tampoc cap que ho prohibís. Per continuar, s'havien de conèixer i començar a treballar plegades. Això va ser a finals d'octubre del 1984. Principi, molt bon dia, i avui estem aquí a Cardedeu. Creiem nosaltres que, a part de ser un dissabte normal, dia 27 d'octubre, és una data històrica pel que fa als mitjans de comunicació. Ens semblava que des de Cardedeu havíem creat un model, que era el model Cardedeu, però que també enteníem que era una cosa que no calia que quedés en el marc del que era Cardedeu, sinó que hi havia altres municipis, hi havia altra gent que tenia interès en saber com funcionava 91, aquest model Cardedeu. Això és, mira, és la convocatòria a la primera jornada del futur de la televisió local a Catalunya, que es va fer el 27 d'octubre del 1984, i ho van fer a l'Institut de Cardedeu. El que teníem molt clar tots plegats allà és que jo sempre havia explicat una anècdota al temps de Reagan. Al Reagan li va sortir un gra aquí al nas. O sigui, la gent de Barcelona ens vam assabentar que al Reagan li havia sortit un gra al nas. Però no ens vam assabentar que el dia següent d'aquell gra al nas el carrer València i Mallorca canviaven de sentit. Val? Llavors, la idea era, escolta, per què no podem explicar tot allò que ens interessi a nivell d'aquest tipus, que és una cosa molt, molt del dia a dia del ciutadà, però també tot allò que fem la nostra gent. Justament un dels primers punts que es va aprovar en aquesta trobada va ser la definició de televisió de proximitat. S'entenia que havia de ser un servei públic, sense ànim de lucre, normalitzador de la llengua catalana i, sobretot, un mitjà per promoure la participació ciutadana. És un dels aspectes que en va destacar el llavors degà de la Facultat de Ciències de la Comunicació de l'Autònoma, Miquel de Moragas. Aquells anys, Europa ja es començava a debatre sobre la llibertat d'informació amb la publicació del primer informe McBride. Aleshores, és aquí on jo crec que apareix la importància decisiva de l'àmbit comunicatiu local, que transforma la informació en una possibilitat d'acció, una possibilitat, per tant, de participació. El precedent era una trobada que s'havia fet 2 anys abans a la Universitat Autònoma entre ràdios i premsa, sobretot comarcal, catalanes. Com a aquí és el neguit de comunicar, és a dir, la societat necessita formes de comunicació. I jo crec que el gran encert de Cardedeu és descobrir que la televisió és possible, perquè en aquell moment, la televisió també serà possible, no tenim prou amb la ràdio, no tenim prou amb la premsa. La gran novetat és dir, no, escolti, és que amb televisió també és possible això. Aquest és el gran salt que jo crec que porta Cardedeu, que després s'extén molt àmpliament a molts pobles de Catalunya. Era una manera de treballar que anés amb la idea d'ocupar un espai de comunicació que fins aquells moments faltava, que era un mitjà de comunicació que parlés d'allò més proper a un, que fos un mitjà de comunicació que expliqués allò que els altres mitjans no explicaven, i fent-ho d'una manera participativa. La necessitat d'explicar allò que fèiem i de veure com ens movíem i que volíem tirar per endavant, i ara deixo aquí que ens convindria en aquests moments que estem passant, vull dir, si una mica d'allò que vam tindre en aquell moment, potser ara en aquests moments ens aniria de meravella tots plegats. Jo crec que va ser això. Eren televisions de tota mena, eh? Eren televisions que en alguns casos tenien com a projecte molt ambiciós, que pretenien gairebé fer una mena de mimetisme respecte a les televisions convencionals, i llavors hi havia altres televisions que potser emetien un cop l'any per festa major, no? Lo complex era com podia encaixar aquests dos models aparentment diferents. Hi ha interès per part del municipi per recolzar l'acció, però no deixa d'estar avui en dia encara en fase de projecte. Pineda, nosaltres no tenim cap mena de subvenció municipal. L'altra principal raó de la trobada va ser començar a batallar per legalitzar les emissions de les televisions locals. Tots vam dir que era legal, però tots sabíem perfectament que era il·legal. Tenint en compte això, pensa que nosaltres vam començar el 84, però ens van demanar que estéssim un any fent emissions, que pujàvem, desmuntàvem i muntàvem l'emissor cada setmana, i ens l'amagàvem. La nostra obsessió, que va ser una obsessió, jo no sé si malaltís o no, però va ser una obsessió per trobar
vies que ens portessin a la legalització, potser vam desaprofitar per fer altre tipus de feina, que anava per aquesta idea d'estructurar millor quina era la manera de funcionar, aquest equilibri entre allò professional i allò amateur, entre el que podia ser una estructura de professionals i l'accés directe que un mitjà de comunicació com aquest, comunitari de proximitat, havia de tenir, l'accés lliure dels ciutadans cap a un mitjà de comunicació. En aquella trobada es va forjar la creació de la Federació Prolegalització de les Televisions Locals, que es va fundar finalment el 1985 i que tenia el suport del món acadèmic català. La nostra relació amb Cardedeu jo crec que tenia dos vies o dos raons. Una era donar suport a la legalització des del món acadèmic i donar suport des del món, del punt de vista de producció de coneixements. Durant molt de temps vam anar del bracet a la Universitat Autònoma perquè ens semblava una manera, a més, de demostrar la nostra independència, no estar molt lligat a cap administració, no estar lligat a cap grup de pressió, sinó que fos un mitjà de comunicació molt arrelat en els ciutadans. D'aquella relació en va sorgir un projecte amb el qual la universitat faria un seguiment acadèmic de l'experiència de fer televisió a Cardedeu per presentar-lo a la UNESCO. Però el projecte no va prosperar, ja que el llavors govern del PSOE ho va impedir. L'experiència catalana era prou vigorosa com per convertir-se no solament en una experiència extensiva en l'àmbit català, sinó d'exportació internacional. Per què? Perquè Catalunya demostrava que amb una tecnologia relativament pobra, amb uns recursos relativament limitats, modestos, es podia produir informació audiovisual de qualitat. I que aquesta experiència tenia un interès, sens dubte, a nivell mundial. Els primers passos per tenir una llei que regularitzés les seves emissions no es van començar a tramitar al Parlament de Catalunya fins al 1994, 10 anys després d'aquella primera trobada. I no va arribar definitivament fins a la implantació de la TDT, que, malgrat que sigui una contradicció, va suposar la mort de moltes televisions estrictament locals que van haver de passar a ser comarcals o a desaparèixer. Un dels grans problemes que ha tingut, segons a mi em sembla, la TDT, és que ha definit un territori que no respon directament o clarament amb les experiències de la vida política municipal. Hem perdut espai, l'espai municipal. Però si la gent viu en un territori determinat, clar que ell pot tenir, a través de l'internet, contactes internacionals. Per què? Perquè avui la realitat social és complexa. Tot va ser molt lent. I probablement quan el projecte començava a ser madur, estaríem parlant de fa 6, 7, 8 anys, ens trobem en un problema que és la crisi, no? Diguem-ne, la crisi econòmica, que el que fa és frenar molts d'aquests projectes. Només les televisions locals com Cardedeu van poder sobreviure gràcies a que es va reservar un espai a la TDT, a les televisions comunitàries, un espai que el govern espanyol ha tornat a esborrar a la darrera reorganització de l'espai radioelèctric aprovada aquest estiu. Les amenaces, doncs, continuaran com ho han fet en els darrers 30 anys, o potser els reptes, el de saber-se adaptar en el futur als canvis de consum de televisió a través d'internet. Jo crec que el que hauria de passar a partir d'ara és potser recuperar aquell model Cardedeu, que potser amb el temps es va anar desdibuixant, però que com aspecte teòric i com objectiu em sembla que continua sent vàlid. Estem en un moment en què la societat demanda participar. Tindrem com a convidat un membre de Crida per Cardedeu. Gràcies.